Bé, molt ràpidament, nosaltres anem a suportar la moció. Per nosaltres és un tema que no hauria de generar massa debat. La veritat és que ens ha sobtat una miqueta, també ho diré, que parlem d'un monument a Monistrol, però ens sembla perfecte. I he tingut la temptació, jo tenia una intervenció molt sintètica preparada, he tingut la temptació de rebatre el que deia l'Àlvaro, però segueixo pensant, com deia Durruti, que el feixisme no se'l discuteix, sinó que se'l destrueix. Per tant, no entraré en cap debat. Dit això, crec que hi ha una lleugera incongruència, votarem a favor, ja ho he dit, hi ha una lleugera incongruència en voler retirar les coses franquistes i que a Sant Cugat hi hagi gent que rebrà multes per treure plaques amb els símbols falangistes. Per tant, des d'aquí demanem, si us plau, que des del govern es faci tot el possible perquè no sancioni gent que l'únic que fa és netejar els carrers de simbologia feixista. El nostre vot afirmatiu i contents que s'aprovin aquest tipus de mocions.